visc des de quasi fa 50 anys en aquest barri. Sempre vinc a comprar aquí perquè és molt còmode, hi ha de tot, els preus són bons. I jo tinc l'experiència d'una de les coses interessants d'estar en un nucli de mercat i de veïns. Havia pres una medicació diferent i em va provocar un vòmit i em vas desmaiar i que vaig caure a terra. I llavors de seguida l'atenció que vaig rebre, tant des dels de la parada com els serveis al mercat, en 10 minuts hi havia una ambulància. Després, ara quan em veuen al mercat ja es troba bé, et pregunten així. Vull dir que hi ha tota una xarxa de gent molt agradable i per això m'agrada molt venir a comprar aquí. És una de les coses que no podem perdre. Em fa sentir segura perquè sé que l'entorn és un entorn segur i això fa que potenci molt la figura del mercat. El mercat municipal és important. Aquí al Mercat de Santa Caterina som mercat de ciutat i sobretot mercat de barri. Coneixem l'entorn, coneixem les persones que ens venen a comprar. Això propicia que hi hagi una relació molt estreta entre paradista i usuari. I moltes vegades ens trobem en situacions que requereixen que hi hagi un avís, que hi hagi un seguiment, que a vegades el protocol, molt protocol, seria excessiu, però a la vegada també la comunicació amb la família és molt productiu. I en el mercat trobo una zona de confort, un espai on saben que el coneixem i on si li passa qualsevol cosa el podem acollir i el podem acompanyar. Generalitat de Catalunya. El govern de tothom.